Bé, ja estem aquí una altra vegada, a l'Hotel La Perla de la Garrotxa. Que pesat que sóc una mica, no? Faig una mica de publicitat, faig una mica la pelota, al cap i a la fi són amics meus, m'enteneu, no? Llavors, què volia dir-te? Doncs mira, ja tenim l'escolla aquí acabada, com podeu veure. Aquí, com us he dit abans, us recordeu que us he dit abans que faria 3 brous diferents? Bé, doncs aquí tenim el brou de porc, exclusivament de porc barrejat. Perdó, m'he equivocat, que m'he equivocat. Aquí ja tenim el brou preparat amb brou de porc, brou de vedella, brou vegetal. 3, perquè com tenim diversos pedidos, pues ja tenim 3 olles dels brous barrejats, per si no recordeu, no? Llavors aquí tenim el que és el porc, tenim la cansalada, tenim la botifarra blanca, la botifarra negra, la botifarra crua, el jonc, el pernil i el costelló. I després tenim la verdura, que tenim la col per un costat, i al final de tot he posat l'àpid i el porro, cuit, la patata, la pastanaga i el naps. I aquí, el que és la vedella, tenim, i el que no és porc, diguem-ne, doncs tenim la gallina, tenim la pilota, us en recordeu la pilota, que us he dit abans, com us feia, com ho feia ma mare, i tenim el pollastre i tenim la vedella. I llavors ja tenim els fesols i els cigrons que hem remullat uns 4 minuts en el brou vegetal que tenim aquí, que és vegetal exclusivament. Aquí tenim brou de vedella i gallina, sí, un brou que no porta porc, el tenim aquí, i un brou de porc exclusivament per lo que toqui. I a partir d'aquí, cada un que mengi al vostre gust. Sobretot, quan ho poseu, quan prepareu tota la cartellada i tot això, teniu que ficar una miqueta del brou de cadascú. És a dir, jo aquí he ficat el brou de porc, aquí he ficat una mica de brou de vegetal i aquí he ficat una mica de brou que no porta porc, de vedella, gallina i pollastre. Què vull dir amb això? I llavors, si ho prepareu en bandejes petites a casa també, saps què podeu fer? Llavors, aquí podeu fer gran perquè hi ha molta demanda, no? Però vull dir, si ho feu a casa, llavors el que podeu fer també, ja posar els cigrons i tal, una bandejeta ja preparada de la verdura i tot això, però amb el brou i després un cop de forn de puta mare. M'explico? I després, nada, ara falta posar un plat d'escudella, no? Què? Us ho menjareu tot? Voleu veure com queda un plat? Espereu. No mireu gaire l'escudella, que no hi ha per tots. Imagineu-se, no? Una mica d'això. Ah, sí, claro, sí, ja sé el que estàs pensant. Que falta encara la sopa, claro. La sopa de galets, no, vale? La sopa de galets no t'oblidis, d'acord? Això seria un plat d'escudella ben parida, el que estic mostrant ara jo aquí. És perquè ho veieu com quedaria el plat. L'hòstia en bicicleta. Una mica de vedella, pollastre, la pilota, una mica de gallina. Sí, a veure, vaja, un trosset més petit, vinga, que si no, no me cabrà tot el plat. Imagineu-se, no? Ara, espérate, agafarem una altra cullera. Una mica de col. Qué pedazo de plato que vamos a montar aquí. Una mica d'àpid i de porro, i de porro també, aquí, al costat, una patatona. ¡Oh, qué pedazo de escudella! No me lo creo ni yo. Esto, una mica de zanahoria, pastanaga, mira, no veu? Ai, mira, he dit zanahoria en castellà. És que aquí a Catalunya en veritat no tenim cap problema en parlar en català-castellà. Tanmateix en francès i en anglès també. Mira, i ara aquí, mira que pedazo. Si tu te menges tot això, me presento, jo no sé, a president de Catalunya, per dir alguna cosa. Què et sembla? I això, però a part, va la sopa de galets. No t'oblides de la sopa de galets. Sí, sí, la tinc aquí, mira. D'acord? Doncs vale, amics... Perdó, deixo el plat, bueno. Amics i seguidors de xarxes socials, família, aquest plat me fa molt record, me porta molts records de la meva mare, quan feia escudella de cardoll a casa, que era menjar per 2 dies, pràcticament. I me recordo de veure només el brou sol, imagineu-vos com era l'escudella. I nada, és una mica homenatge a tota la gent d'abans, com l'avi Josep, d'aquí de la Perla. I una vegada més, donar les gràcies a Paco Remei, al David, a la Marta, als seus fills. És que tenen molts, de veritat, una passada. En tot cas, a tota la família. I agraït en aquests moments tan durs que estem passant i que esperem que l'any 2024, doncs, a part de fer un any més,
l'11 de gener faig 55 anys, però no digui a ningú, 56 ja, anem cap als 60, mare de Déu. Total, el cas és que us desitjo el millor de la vida i res, ni salut, ni sort, ni loteria, ni nada, el millor de la vida. A partir d'aquí, cadascú sabrà el més millor per a la seva vida. I nada, amb aquest plat de cuina catalana típic de Catalunya m'acomiado. Fins la propera i adeu.